Fullana, soc de l'AMPA del CEI Joan de Rivera, de Burgesà. Han vingut algunes companyes nostres, què tal? Ara mateix soc el president de FAMPA València, d'acord? I primerament vull agrair la presència de la nostra secretària de Normalització Lingüística, que és Marga Domine Ortiz. A mi sempre m'agrada dir també el cognom de la mare, no? Jo soc Alfonso. I Jaume Fullana Ribes, no, mestre, que Ribes era el Mollet. Bé, així que moltes gràcies per vindre a vosaltres. Avui tenim un tema molt interessant. Primer voldria comentar-vos una mica, malgrat que soc de l'ESAMPA, però recordar un poc que som FAMPA València. Som una associació de familiars, mares i pares, que avui farem, este any farem 40 anys, que portem una lluita per una educació pública de qualitat. Considerem que el principal és el xiquet o la xiqueta, el nostre xiquet o la nostra xiqueta, el que més estimem en aquest món, i per això volem el millor per a ells, per això volem el millor sistema educatiu. Volem un sistema educatiu. Des de FAMPA nosaltres ho volem totalment públic perquè això passa en altres llocs i pensem que és el millor per a que tinguem un sistema en igualtat, un sistema que realment ajude i ensenye a totes i tots per igual. Nosaltres, per això mateixa, tot i que reconeixem la tasca de la concertació, pensem que estem en un moment, nosaltres sempre hem pensat això, però estem en un bon moment per a reduir la concertació fins i tot des del nostre punt de vista per a que no siga necessari. Tot i tenint en compte sempre el professorat i els treballadors i treballadores dels centres que en cap cas volem que es queden sense feina. També comentar-vos que nosaltres estem per un sistema gratuït, universal, un sistema laic, un sistema coeducatiu. També volem un sistema valencià i sobre això anem a parlar. O sigui, el valencià tingui el lloc que li pertoca i tots els nostres xiquets i xiquetes acabem amb un coneixement suficient adient del valencià. Comentar-vos que avui anem a parlar sobre el decret de plurilingüisme. Tenim així el director de l'àrea que l'ha dut endavant, que és Jaume Fullana, i ell ens contarà més detalls. Marga ens contarà un poc més la postura que tenim respecte al decret. Pensem que és un pas endavant perquè el sistema anterior malauradament no garantia que una part dels nostres xiquetes i xiquets del País Valencià acabaren coneixent la nostra llengua i ara hi ha una nova proposta que se desenvoluparà al curs següent i esperem i confiem que ho aconseguisca. De tota manera, he de comentar-vos que nosaltres hem estat, per una banda, volíem que es donara aquest pas, però també hem sigut crítics i crítiques i Marga comentarà un poc d'on ve la nostra crítica. Jo, bàsicament, ja acabant, comentar-vos que fa 2 setmanes, divendres, tinguérem a Vicent Pasqual i Granell, que és el que va fer un informe que va utilitzar Conselleria, va utilitzar la direcció, va coordinar d'especialistes, sociolingüistes de la universitat, i ens va explicar un poc com funcionen models plurilingüistes o plurilingües en altres llocs, com per exemple a Quebec o als Estats Units amb els hispanoparlants o a Gal·les, zones en les quals hi ha una llengua minoritzada com és el valencià. Va comentar diverses experiències que s'havien aplicat, o sigui, resultats que s'havien aplicat, i allí comentar que l'única, en l'experiència, quan havien aplicat, perquè havien anat variant, l'única, sistema que funcionava per a que els xiquets i les xiquetes acabaren dominant, o sigui, perfectament, la llengua minoritzada, era en el qual hi havia una proporció ben elevada això és molt resumit, d'assignatures o que majoritàriament la llengua vehicular era la llengua minoritzada. Pugui ser el francès en Quebec o el galès en el País de Gales, etc.
Nosaltres tenim una situació semblant, les característiques pròpies. Nosaltres, la nostra postura, que ara comentarà Marta, és el recolzament de que hi hagi, bueno, ja us comentarà, que n'hi hagi majoritàriament assignatures en valencià o que es facin en valencià, perquè els nostres xiquets estaven coneixent-ho. I bé, seria el que correspon a nivell avançat, però això ho explicaran els nostres companys, en definitiva, nosaltres volem que els nostres xiquets i xiquetes coneguen quantes més llengües millor. La nostra, per suposat, el castellà, que tenim ahir també, i una altra llengua, la que domina actualment, és l'anglès, però si coneguem més llengües millor. El que no podem negar, i això és per a nosaltres, nosaltres la postura que tenim l'hem debatuda en el nostre SAMPA. I nosaltres representem a la gent de SAMPA i majoritàriament SAMPA-NESA, per el que us explicarà Marta. Però hem explicat fins i tot a zones en les quals el valencià no s'utilitza massa que no és de rebut o no veiem, i després quan hem parlat amb ells i ho han vist, que neguen el coneixement als seus fills i filles. Per tant, que coneguen una llengua més és una cosa que és... Jo no li negaria al meu fill, o sigui, que el tinc ahí baix, o a la meva filla Ariadna, el coneixement. I per ahir sembla que hem fet avanços i la gent està entenent que és bo un sistema en el qual es coneguen les llengües. I per acabar, simplement comentar-vos que ja que tenim així a un representant de l'administració, bé, nosaltres entenem que es fa el que es pot i que, però, ja he parlat un poc la nostra postura, nosaltres volem un nou model educatiu i els animem a que realment siguin agosarades i agosarats i valents i valentes i posen en pràctica allò per lo qual diguem que la majoria de la gent, una majoria de gent s'ha votat, i entenem també totes les consideracions que han de també governar per a tota la societat, però al capdavall el que han de fer també és desenvolupar allò que portaven en els programes i allò per qual diguem la gent ens ha donat suport i els animem i les animem a que facin això. Gràcies per vindre i ara parlarà la nostra companya Marta Bisdomine Ortiz, que és la nostra secretària de Normalització Lingüística. Bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, m'agradaria agrair la vostra presència avui ací, perquè demostra l'interès i l'inquietud que tenim tots sobre aquesta qüestió. També voldria agrair al director general de Política Educativa, Jaume Fullana, l'amabilitat que ha tingut a acceptar la nostra invitació per a introduir aquesta jornada. Abans de començar, sí que m'agradaria destacar el posicionament que FAMPA ha mantingut durant tot aquest procés d'elaboració i d'implantació del nou decret de plurilingüisme que entrarà en vigor, com tots sabem, el proper-nos va ser 18 a l'etapa d'educació infantil. En primer lloc, volem fer patent que FAMPA València valora positivament que per a l'elaboració del decret s'ha tingut en compte per primera vegada criteris pedagògics i científics basats en la teoria, en la recerca i en bones pràctiques de l'educació bilingüe o plurilingüe, i partint d'un informe elaborat per experts en la matèria i, a més, per les universitats valencianes. Aquesta actuació considerem que ha permès posar realment l'èmfasi en la millora de la qualitat de l'educació dels nostres fills i les nostres filles, per damunt d'ideologies i d'opinions partidistes i moltes vegades gens fonamentades. No obstant això, sí que és cert que, com a defensors de l'escola valenciana, hem estat en desacord amb determinats aspectes del decret que finalment s'ha publicat. Així ho vam manifestar en la mesa de mares i pares i també ho vam manifestar en el Consell Escolar Valencià durant el procés de negociació del decret. I a més vam presentar les corresponents esmenes al respecte. Una d'aquestes esmenes, en concret, i una de les quals considerem més important, estava referida a la distribució en 6 nivells del programa plurilingüe dinàmic. Com us sabeu, són en 6 nivells. En efecte, d'una banda, el decret planteja un nou objectiu bàsic que s'ha de proporcionar a tot l'alumnat una competència plurilingüe que comprega el domini elevat i equivalent de les dues llengües cooficials, és a dir, del castellà i del valencià, i el domini funcional d'una o més llengües estrangeres.
D'altra banda, tenint en compte la proposta dels experts en plurilingüisme que la pròpia Conselleria va consultar per elaborar-lo, entenem que pel que fa als nivells, pel que fa als 6 nivells proposats pel decret, els nivells bàsics no permeten aconseguir aquest objectiu i els intermedis amb moltes dificultats. Per aquest motiu, des de FAMPA València defensem actualment la implantació a tots els centres dels nivells avançats, 1 i 2, que són els nivells òptims perquè els nostres fills i les nostres filles siguin realment bilingües equilibrats en les dues llengües cooficials, és a dir, tinguin una competència adequada i equivalent. I a més, que esdevinguin plurilingües en integrar en aquesta competència el domini funcional que aniran adquirint en una o més llengües estrangeres. I és així, d'aquesta manera, com a més de beneficiar-se de tots els avantatges cognitius que suposa ser una persona plurilingüe, com ara l'augment de la flexibilitat mental, la capacitat d'anàlisi de les llengües i el control de la comunicació, el pensament divergent i creatiu, i a més la major facilitat per a l'aprenentatge d'altres llengües. A més de tot això, les nostres filles i els nostres fills posseiran una actitud més tolerant i més flexible davant dels altres pobles i de les altres cultures i estaran més preparats per a conviure en pau amb les modernes societats multilingües i multiculturals. Per aconseguir tot això, ja sabem que és necessari un canvi de mentalitat i d'actitud davant de la realitat que ens envolta, que, com hem dit, és multilingüe i multicultural. També sabem que, com a mares i pares, no som especialistes en temes pedagògics i lingüístics i que per afrontar un canvi en el plantejament com el que es proposa en el decret, i més si l'hem d'assumir i col·laborar en la seva aplicació, necessitem conèixer-lo en profunditat i ser ben conscients de les seues implicacions. Per això mateix demanem que, tal com recull el decret als seus articles 15 i 18, que incorporen una de les esmenes presentades i acceptades per FAMPA, l'assessoria tècnica docent de plurilingüisme informe i assessore cada AMPA en tots els aspectes que ens preocupen o que necessitem conèixer tant del programa plurilingüe dinàmic com del projecte lingüístic del centre, on apareixen els nostres fills i filles. Alguns dels aspectes que necessitem clarificar són, sens dubte, els següents. Quin paper tenim les famílies en el procés de decisió del nivell que s'ha d'aplicar al centre? Quins criteris es faran servir per a determinar el nivell en els centres amb 2 programes lingüístics actuals? De quins recursos disposarà el centre per a la seva aplicació? Ens referim a professorat especialitzat, a materials específics i de qualitat, a assessorament i suport, etc. Com s'avaluarà si s'han aconseguit els objectius del projecte lingüístic del centre? Quina repercussió tindrà aquesta avaluació pel que fa a la introducció de canvis? Es podrà obligar un centre a canviar de nivell si no aconseguís els objectius especialment en valencià? I de quina manera se'ns informarà a les famílies de la marxa del projecte i de com podrem participar en la seva aplicació? Estos són només una mostra dels aspectes que ens preocupen a les mares i els pares i dels quals necessitem que se'n facin partícips. Sabem que hi ha aspectes pedagògics i d'organització escolar en els quals no tenim capacitat de decisió, però sí que demanem el lloc que ens pertoca com a part integrant i essencial de la comunitat educativa, perquè no podem obviar que són els nostres fills i filles els que assisteixen a l'escola pública i en valencià, com bé defensam FAMPA i totes les famílies que la integren des de ja fa molts anys. L'objectiu de la jornada formativa d'avui, per tant, és precisament crear un espai de diàleg i de debat on es puguen plantejar tots els dubtes i preguntes que ens han sorgit a partir de l'aplicació de la normativa. I ara, agraïm de nou la mobilitat que ha tingut i que acceptar la nostra invitació, sí que hauríem d'escoltar les aportacions del director general de política educativa, que amb tota seguretat ens clarificarà els aspectes que tenim més dubtosos i ens farà més entenedora la complexitat del decret. Un decret al qual
que realment es convertisca, convertem, en una eina de canvi i de progrés en la qualitat educativa de les nostres escoles i instituts. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Primer volem agrair aquesta invitació. La veritat és que per a nosaltres ara estem recorrent totes les comarques per explicar l'aplicació del decret i per nosaltres esta és una gran satisfacció tindre obrir aquests espais de reflexió, de compartir reflexió i debat. I per tant, és d'agrair aquesta invitació amb les famílies de la Gonzalo Araya. Bé, a mode d'introducció, la primera qüestió que hauríem de dir és que normalment els programes de futur són els resultats dels programes del passat i per tant, este nou decret de plurilingüisme el que ha volgut fer d'alguna manera és corregir totes aquelles actuacions que pensàvem que calia corregir com a conseqüència de l'aplicació del decret del 2012. Sempre ho hem dit, els programes que fracassen no són aquells que cometen errors. Els programes que fracassen són aquells que cometen errors i que són incapaços d'identificar els errors i incapaços de corregir-los. Per tant, per què un nou decret? A veure si me'n recordo de passar les llengües. Per què un nou decret? Què pensem que calia corregir? Per una banda, pensem que calia corregir el desequilibri de competència d'ús del valencià en el consum de la població escolaritzada. Després pensem que el decret del 2012 partia de dues presumpcions totalment errònies. Primera, s'oblida que la presència de cadascuna de les llengües curriculars en els àmbits socials i públics és diferent i per tant l'escola ha de donar un tractament diferent a aquestes llengües. El decret del 2012 el que imaginava d'alguna manera és que tenint una presència equilibrada de les llengües, una presència equilibrada del castellà, del valencià i de l'anglès, això automàticament comportava que els nostres alumnes o els nostres fills i filles havien de tindre una competència equilibrada i tot això era totalment fals. I després també pensem que el model del 2012, del decret del 2012, anava molt allunyat de les investigacions científiques, ignorava per una banda les recomanacions de les universitats. Les universitats havien fet unes recomanacions i que el decret ignorava totalment. També l'Acadèmia Valenciana de la Llengua havia fet unes recomanacions i el decret del 2012 les va ignorar i a més hem sigut tots testits d'algunes experiències prèvies que més que experiències eren ocurrències. A mode de recordatori teníem el de l'educació per a la ciutadania en xinès, en anglès, perdó, o el tema del xinès mandarí, etc. Tampoc pensem que una actuació que calia corregir també és el fet que el decret del 2012 no incidia suficientment en la formació del professorat, ni en la formació lingüística ni en la formació metodològica del professorat. I per tant, aquí també pensàvem que calia incidir més. La pròpia definició dels programes, és a dir, semblava que el que importava és que fulanito anava en castellà i l'altre anava en valencià. Aquest no és el problema. El que calia és focalitzar en les competències lingüístiques de l'alumne. Calia focalitzar en el que sabien fer els alumnes en cadascuna de les llengües. I sembla que el decret del 2012 focalitzava simplement si estava en castellà o si estava en valencià. I aquesta situació també pensàvem que calia corregir-la. També hi havia una absència total d'avaluacions. Jo fa 2 anys encara estava a l'escola i encara no conec cap experiència, cap avaluació, en el sentit de dir, a veure, els alumnes, què saben de valencià, què saben de castellà i què saben d'anglès. És a dir, hi havia una absència total d'avaluació i jo pensem que són el pulmó d'aquest nou decret seria el tema de la formació del professorat per una banda i el tema de l'avaluació. El que no s'avalua es desconeix i al final s'acaba degradant contínuament. L'altra qüestió és la manca d'articulació de nous models que augmenten el temps d'exposició en llengua estrangera. Això també pensàvem que calia corregir. I també, entre altres coses, també
no existia un equip d'assessors i assessores que pogueren fer aquest acompanyament en els centres educatius. I per tant, hem començat, inclús abans de la publicació del decret, formant aquest equip d'assessors i assessores perquè puguem fer aquest acompanyament als centres educatius. Una qüestió important, no? Quin ha estat el procés d'elaboració d'aquest decret? És veritat que centres educatius, totes les famílies, estem una miqueta cansats que segons el color polític que tinguem en aquell moment estem canviant de normativa. Per tant, què és el que podia fer la conselleria per evitar això? És a dir, tenim molt clar que no tot depèn de la conselleria, però sí que teníem un paper de suport. I pensàvem que havíem de focalitzar en dues qüestions per evitar aquesta situació. La primera, que fos un decret basat en la pedagogia, el que opinaven els experts en la matèria, i després buscar el major consens de la comunitat educativa, per evitar aquesta situació en què ens trobem, que cada vegada que tenim un canvi de color polític, sigui a nivell autònom, sigui a nivell estatal, tinguem una nova normativa. Per exemple, el sistema educatiu francès això no està ocorrent, encara que independentment del color polític en què es troba. Bé, per tant, com he dit abans, la primera de la qüestió que calia fer era demanar un informe a les universitats. Com m'ha dit Marga fa un moment, per primera vegada des d'una conselleria es demana un informe a les universitats. Aquí han participat les universitats de la Universitat d'Alacant, la Universitat de València i també la Universitat de Castelló, que són les universitats que tenen una unitat d'educació multilingüe. La segona qüestió que hem obert, inclús de forma paral·lela, és obrir un procés de consulta. Què opinava la comunitat? Què opinaven les entitats? Quines aportacions podien fer? Doncs hem consultat amb tots els partits polítics, hem consultat amb el Partit Popular, amb el PSOE, amb el Compromís, amb Podemos, amb Ciutadans. Hem consultat també perquè pogueren fer les seues aportacions l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb tots els sindicats també, amb STPB, amb comissions, UGT, CECIF, ANPE, USO, CECIE. Hem pres contacte també amb totes les associacions de directors i directores, no només l'Associació de Directors i Directores d'Educació Infantil i Primària, sinó també els de secundària, en l'Associació de Directors i Directores de la Formació de les Persones Adultes i també l'Associació de Directors i Directores d'Educació Especial. També ens hem posat en contacte amb totes les federacions i confederacions de pares i mares, com cada Ana hi ha una d'elles, però també amb la COVAPA, també amb la CONCAPA, amb la patronal, FESEBA, les escoles catòliques, SACOE, i també amb diverses entitats relacionades amb el món de l'educació, com podria ser els moviments de renovació pedagògica, Escola Valenciana o Acció Cultural del País Valencià. I podem assegurar que de les aportacions que han fet les diferents entitats, més del 80% d'aquestes aportacions s'han tingut en compte en aquest nou decret i tot seguit hem passat, una vegada elaborat aquest projecte de decret, hem passat al procés de negociació amb les federacions i confederacions de pares i mares i també amb els sindicats. I finalment s'han sol·licitat els dictàmens corresponents, com són el del Consell Escolar de la Comunitat Valenciana, el de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i també del Consell Jurídic Consultiu, per passar finalment a la publicació del decret. Al final ja tenim el decret. Bé, anem a parlar ara del decret de plurilingüisme. Volíem un decret que preparara per la vida, d'acord? Aquesta era una de les característiques que volíem, no? I per això, ho he dit abans, que calia focalitzar més en els aprenentatges. No calia focalitzar si anàvem en línia en castellà o en línia en valencià, sinó què és el que aprenien realment els xiquets i les xiquetes. I per tant, en conseqüència, on se focalitzava realment, on calia focalitzar,
era més en els alumnes, més en les seues necessitats. També volíem un decret que fomentara una escola més justa, una escola més igualitària. I per això pensem que els objectius del programa han de ser irrenunciables i han de ser irrenunciables per a tot l'alumnat valencià, independentment d'on estigui. Dona igual que este alumne estigui a Petrer o que estigui a Castelló. Però volíem que tot l'alumnat valencià, absolutament tot l'alumnat valencià, tinguera una competència equilibrada en valencià i en castellà i que poguera interactuar en una o dues llengües estrangeres. I pensem que aquest decret ha corregit moltes de les mancances que he citat anteriorment. Primer, perquè es basa en un informe de les universitats. Primer per això. Després també que ha estat a la recerca d'aquest consens, com també he explicat anteriorment. I també perquè volem, millor dit, que siga un decret que se desenvolupe sense presses, però també sense pauses. Sense pauses perquè l'objectiu final és irrenunciable i és irrenunciable per a tot l'alumnat valencià. Donar tres grans característiques d'aquest decret de plurilingüisme. Una d'elles és que es tracta d'un programa únic. Un programa únic perquè els objectius són únics. Els objectius ja els he definit anteriorment. Volem que tot l'alumnat valencià tingui unes competències plurilingües òptimes, que és per a tot el territori, sense cap distinció. Dona igual que sigui d'Oriola, que sigui de València, per a tot l'alumnat valencià. I després, i ara ho explicarem, es tracta d'un programa dinàmic. Ara explicarem què entenem per a programa dinàmic. Este model té tres grans àmbits. Per una banda està el marc institucional, d'acord? Aquí el que se determina en aquest marc institucional és quins són els objectius d'aquest decret, quins són els nivells bàsics de referència que volem aconseguir, com s'organitza el programa d'educació plurilingüe dinàmic, quina va ser la dotació de recursos, i per tant aquí també un compromís de la Conselleria, com s'avaluarà este programa per part de l'administració. Per altra banda tenim un altre àmbit, que és el projecte lingüístic de centres, que és on s'organitza l'ensenyament i l'ús vehicular de les llengües. I finalment estaria la intervenció didàctica dintre de l'aula. Aquests serien els tres àmbits d'aquest model. Pel que fa al marc institucional que he descrit abans, volem una escola que prepara per la vida, ho he dit abans, una escola més justa, més igualitària, i per tant, aquesta escola que prepara la vida per la vida i més igualitària i més justa ha d'anar molt més enllà del que són les competències exclusivament plurilingües. Per tant, hem volgut agrupar aquests objectius en 5 línies estratègiques. La primera serien tots aquells objectius que tenen un impacte directe sobre la competència lingüística. En un altre grup estaria tots aquells objectius que tenen un impacte directe sobre la normalització lingüística del valencià com a llengua minoritzada. Una altra línia estratègica serien aquells objectius que tenen un impacte sobre l'educació intercultural. Una altra línia seria aquells objectius que tenen impacte sobre l'educació inclusiva i la promoció de l'equitat i de la convivència. I finalment, un altre grup d'objectius que serien aquells que tenen impacte sobre les tecnologies de la informació i de la comunicació. Bé, aquí no vaig anomenar tots els objectius per qüestió de temps, però sí que és important que no volíem deslligar l'educació plurilingüe de l'educació inclusiva o de l'educació intercultural, que tot això formarà un sol i únic bloc. Bé, per aconseguir això, quins són els requisits que ha establert la Conselleria d'Educació per contribuir que això siga realment possible. Doncs hi ha 5 requisits bàsics. Per una banda, una primera característica que es tracta d'un programa dinàmic, que he comentat que parlaria d'això més endavant. Després, hi ha un altre requisit que fa referència a les llengües en el sistema educatiu, un altre que parla de l'ús vehicular del valencià, del castellà i de l'anglès, un altre que em sembla que és molt fonamental, perquè moltes vegades parlem a lo llarg del programa el temps que dediquem a l'anglès, el temps que dediquem al valencià, el temps que dediquem al castellà,
però també hem de parlar al llarg de lo ample, durant cada sessió, què és el que es fa. Es parla en definitiva de metodologia. Per tant, això em sembla també és tan fonamental parlar a lo llarg del que es fa, de quant de temps anem a dedicar-li, que és tan important com dir durant aquest temps què és el que anem a fer. Difícilment canviarà allò que aprenen els xiquets i xiquetes si no canvia la forma d'ensenyar que tenim els docents. I després també un altre requisit serien totes aquelles accions preferents de la consigna. Intentarem definir tots aquests. Primer, perquè diem que es tracta d'un programa d'educació plurilingüe dinàmic. Primer, estem parlant d'un sol programa. Este programa es dissenya a partir de les necessitats del context i va avançant amb criteris de cohesió social, de no discriminació, d'igualtat, a través dels seus diferents nivells. És veritat que en alguns sectors s'ha recriminat que hi ha excessivament massa nivells i ara explicarem per què tants nivells. Nosaltres tenim molt clar que d'acord amb l'informe que ens presenta les universitats, el nivell adequat per aconseguir aquests objectius són els nivells avançats. El nivell avançat 1 i el nivell avançat 2. Però això ho hem volgut que això es pugui fer d'una forma còmoda, que els centres puguin partir de la situació que es troben en l'actualitat. És a dir, que com a mínim haurien de partir d'on estan i a partir d'aquí garantir que vagin recorreguen aquest itinerari per arribar fins a l'alça. Però no volíem forçar la situació en el sentit perquè de què ens serviria, per exemple, seguir aquesta recomanació de fer un avançat per a tota la població infantil si després, per exemple, en algunes comarques ens podríem trobar amb un nivell d'exempcions que superarà el 80 o el 90%. Per tant, volem anar sense presses, però també sense pauses. Per tant, partir d'una situació còmoda, com a mínim des d'on estan, del que estan fent actualment els centres, i a partir d'aquí garantir que aquest itinerari es puga seguir. Parlem de les llengües de l'ensenyament. De llengües de l'ensenyament ens estem referint al valencià, al castellà i a l'anglès. Pel que fa a les llengües de l'administració educativa, les actuacions administratives, en la comunicació interinstitucional i en la comunicació amb les famílies i amb l'entorn. En els centres educatius s'actuarà d'acord amb la normativa que regule aquests usos. Pel que fa a les llengües del centre, naturalment el professorat haurà de fer servir les llengües d'ensenyament. Els centres educatius, el que marca aquest decret, és que han de ser exemple d'un ús normal de la llengua minoritzada, del valencià, i també el que preveu aquest decret és que el personal d'administració i servei ha de contribuir amb la seva actuació a la consecució dels objectius del programa plurilingüe. I pel que fa a les llengües dels alumnats, de l'alumnat, el centre també haurà de fer present aquestes llengües i les cultures, encara que no siguin llengües curriculars, encara que no siga el valencià, ni el castellà, ni l'anglès. Bé, ús vehicular del castellà, del valencià i de l'anglès. I quan parlem d'ús vehicular, del que estem parlant en realitat és de a quina edat fem la introducció de la llengua estrangera, quin és l'ordre d'incorporació de les llengües i quin és el temps d'exposició de les llengües. La situació desitjable és que tots els centres educatius estiguen en els nivells avançats, perquè això seria la manera d'assegurar que tot l'alumnat tingui aquesta competència equilibrada en les dues llengües oficials, que a més pugui interactuar en una o dues llengües estrangeres, però hem de partir de la realitat. I la realitat és que la situació de partida de cadascun dels centres és molt diferent. I per tant cal tindre en compte aquesta situació de partida. Inclús en aquella situació en què no estem ara, per exemple, en condicions, d'acord amb aquesta situació inicial, no estaríem en condicions de dir, sí que hi ha la voluntat, però no estaríem en condicions de dir, mireu, tots els que van a l'avançat 2, que és la situació desitjable,
la Conselleria garantirà recursos humans perquè pugui desenvolupar aquest projecte. Doncs en aquests moments no estem en aquestes condicions. No estem en aquestes condicions perquè la realitat, el que diu la realitat és que només el 3% del professorat pot vehicular en llengua estrangera. Aquesta és la realitat. Per tant, també necessitem un programa de xoc, un programa de formació del professorat per poder garantir que al final d'aquests itineraris es pugui desenvolupar l'avançat 1. El que puc amb aquests cronogrames, a títol d'exemple, és facilitar una miqueta la tasca. Ens imaginem un centre, es troba, per exemple, té la possibilitat de fer l'avançat 1. Doncs, a partir d'aquest avançat 1, com podria organitzar l'ús vehicular de les llengües. I ens trobaríem en aquesta situació. Per exemple, àrees no lingüístiques vehiculades en castellà per tots aquells centres que opten per situar-se en un avançat. Doncs, l'infantil podria vincular entre 0 i 4 hores. De què depèn això realment? 0 hores, en el cas d'aquells centres. Quins centres podrien optar per 0 hores? Aquells centres que de forma majoritària el seu alumnat no és valencià. Podrien optar per ajornar la introducció del castellà a partir de primària. I 4 hores amb la resta de centres educatius. Correcte? Bé, continuem amb àrees vinculades en castellà. Quines possibilitats té un centre que opta per l'avançat? Podria vincular l'educació artística, podria vincular l'educació física, pot vincular la religió i valors socials o pot vincular les matemàtiques. És cert que cadascuna d'aquestes àrees té una càrrega horària diferent i d'acord amb el context en què es troba aquest centre, es trobarà més còmode vehiculant una àrea o vehiculant una altra. Àrees no lingüístiques vehiculades en anglès. En 2 i 3 anys no se vehicula cap àrea en anglès, no hi ha presència de l'anglès prevista. En 4 i 5 anys tindrien de 2 a 4 hores, és a dir, podria ser 2, 3 o 4 hores, i abans que algú faci la pregunta, la vaig a respondre, no? Molts ens pregunten, si actualment s'està aplicant anglès als 3 anys, com és que s'ha ajornat als 4 anys? Aquí sí que segurament algú tindria preparada aquesta pregunta. Doncs bé, nosaltres el que hem fet és seguir aquests requeriments de les universitats. Però hem de tenir en compte el que hem demanat a les universitats. Nosaltres no hem demanat a les universitats un programa de substitució lingüística. No hem demanat a les universitats que l'anglès substituirà el valencià o el castellà. Perquè això de l'estat fàcil, directament tot en anglès i acabem. D'acord? El que hem demanat a les universitats és un programa coherent, no un programa per a l'educació infantil o per a l'educació primària o per a l'educació secundària, sinó un programa coherent des de l'educació infantil fins a la universitat per a garantir que al final de l'etapa obligatòria tots els alumnes tingueren aquesta competència equilibrada en valencià i en castellà i a més pogueren interactuar en una o dues llengües estrangeres. D'acord? I per tant, el que es recomanen és ajornar l'anglès a partir dels 4 anys i dedicar els 3 anys per a altres tipus d'activitats. Bé, dit això, de primer a 6è es pot vehicular en anglès o l'educació física, o l'educació artística, o la música, o la plàstica. La resta d'hores se vehiculen en valencià i després el que és la competència comunicativa oral, en l'avançat 1 se vehicula en anglès un mínim d'1 hora i mitja d'estes que tenen els centres de lliure disposició. És veritat que actualment en lliure disposició els centres educatius tenen en quart i tenen en 6è. Però també és cert que estem treballant en decret d'inclusió, he dit que no és l'única preocupació per la Conselleria l'educació plurilingüe, és una preocupació, però també és l'educació inclusiva. Per tant, estem treballant un decret d'inclusió educativa
i també estem treballant al voltant d'un nou decret de currículum que el que preveu és donar més autonomia als centres educatius i que tinguin més hores de lliure disposició, no només en quart i en sisè, sinó en primer, en segon, en tercer, en quart, en cinquè i en sisè. Però una autonomia ben entesa. L'autonomia al centre és per aconseguir els objectius que ens hem marcat. És a dir, el centre, d'acord amb les seves característiques, doncs aquestes hores de lliure disposició, amb la finalitat d'aconseguir aquests objectius, podrà optar per utilitzar-les per a fer projectes de treball o per a reforçar una àrea determinada, etc. Autonomia sí, però en funció d'aconseguir els objectius que tenim determinats. Bé, aquest seria un exemple de cronograma que s'ha facilitat a tots els centres educatius des del nivell bàsic 1 fins al nivell avançat 1 per a facilitar que els centres educatius puguen elaborar els seus projectes lingüístics. Bé, aquest seria el cas de l'avançat 2. Bé, pel que fa al tractament metodològic, ho hem comentat abans, és un tema important, però de forma general el que hauríem de retindre és que les llengües s'aprenen molt millor si els alumnes fan coses interessants amb elles, que cal anar de la suma de llengües al currículum al tractament integrat de llengües i al tractament integrat de llengües i continguts. No vaig aprofunditzar molt més en el tema de la metodologia i passaré a aquelles actuacions preferents de la conselleria. Seran considerades accions preferents de la conselleria aquelles actuacions, i això és important, no estem parlant de centres d'acció preferent, sinó actuacions preferents de la conselleria. No volem etiquetar cap centre. Seran considerades accions preferents de la conselleria aquelles actuacions que se realitzen en centres que apliquen un programa d'educació plurilingüe en l'alumnat que siga majoritàriament no valencià. Per tant, aquí se suposa que hi haurà major dificultat i, per tant, la conselleria haurà de preveure més recursos i més acompanyament. També en aquells centres que escolaritzen alumnes socioeconòmicament i socioculturalment vulnerables. També serà una acció preferent de la conselleria. També serà una acció preferent de la conselleria aquelles que se realitzen en centres que escolaritzen un nombre elevat d'alumnes no bilingües. Una altra acció preferent de la conselleria seria aquelles que se realitzen en centres que imparteixen un programa d'educació plurilingüe en la zona castellanoparlant. I si quan més avançat, doncs més actuació i més recursos. També una altra actuació preferent seria en aquells centres o aquells instituts on estan escrits diversos centres d'educació primària amb nivells diferents. Per tant, aquí el que se suposa és que aquest institut acollirà alumnes amb nivells de competència molt diversos i, per tant, caldrà major atenció a aquesta diversitat. Aquí insistim molt perquè sembla que sigui una novetat i no és cap novetat. El que passa que això, amb el tema dels nivells, sembla que s'hi visualitza molt més. Però aquesta situació és la que existeix actualment. És a dir, en els instituts algú podria assegurar que estan rebent alumnes amb la mateixa competència lingüística en castellà, amb la mateixa competència lingüística en anglès i amb la mateixa competència lingüística en valencià? Doncs no. La diversitat de competència lingüística en què arriben els nostres alumnes als instituts és molt diversa. La qüestió és que això es pugui visualitzar i es pugui determinar recursos a mode compensatori per a poder atendre realment les necessitats dels instituts. I, naturalment, una altra qüestió a tenir en compte, i per això és una acció preferent, és que un alumne que està avançat no pot resolir el de camí. I, per tant, caldrà garantir que en els instituts es pugui fer garantir aquest avanç.
I ara anem a focalitzar més en el projecte lingüístic de centre. Bé, el projecte lingüístic de centre s'estructura en 4 grans blocs. El primer bloc és l'anàlisi del context en què es troba este centre. Un altre bloc seria els objectius del projecte. Un altre seria el pla d'ensenyament i ús vehicular de les llengües. I finalment hi hauria un quart bloc que seria el projecte de normalització lingüística del valencià. Pel que fa als processos que se generen, podríem dir que hi ha 5 grans processos. El primer és el procés d'elaboració, que és on ens trobem en aquests moments. El segon és el procés d'aprovació. El tercer, el d'aplicació. El quart, el de seguiment i avaluació. I finalment, el procés d'introducció de les llengües. Pel que fa al procés d'elaboració d'aquest projecte, volem que siga un projecte elaborat democràticament i col·lectivament, que siga la Comissió de Coordinació Pedagògica qui coordine tot este procés i que este projecte lingüístic de centre siga realment debatut en les escoles. Pel que fa a l'elaboració, cal tindre en compte també aquesta taula d'equivalències. En aquesta columna de l'esquerra tenim el decret del 2012 i aquí tindríem el nou decret de plurilingüisme del 2013. Correcte? Bé, hem intentat analitzar en quina situació podem trobar qualsevol centre actualment en el País Valencià, en quina situació es podria trobar. Tenim centres que estan aplicant un programa plurilingüe en castellà i que vinculen una sola àrea en valencià. D'acord? Estos centres, si prenguen la decisió de quedar-se com estan i a partir d'aquí anar avançant, haurien de situar-se en el bàsic. Correcte? És a dir, aquells centres que es troben en la situació que vinculen només una àrea valenciana, d'acord? I no pensen estar en la mateixa situació en què es troben actualment, haurien de posicionar-se en el bàsic. Això realment no és desitjable, d'acord? No és avançat, però seria la possibilitat, d'acord? Aquells centres que estan fent un programa d'ensenyament en castellà i que vinculen una àrea, sigui els ciències socials o naturals, d'acord? Si realment el que volen partir és de la situació actual en la que es troben, haurien de partir del bàsic. Diuen, nosaltres anem a partir de la situació actual. La situació actual correspon a un intermedi 1. Hi ha aquells centres que estan aplicant un programa plurilingüe en valencià i volen partir de la situació actual, doncs haurien d'estar situats en l'avançat. Bé, el que determina el decret és que com a mínim han de partir d'aquesta situació. No és la situació desitjable. La situació desitjable és quan més avançat, doncs molt millor. Molt millor i abans obtindrem els objectius que t'explicaré. Bé, ara és que, per exemple, tenim molta reunió amb centres que tenen 2 programes que són realment hi ha més dificultats. D'acord? Que tenen un programa plurilingüe en valencià i un programa plurilingüe en castellà. I aquí es poden produir diverses situacions. Una primera situació seria, bueno, si jo tinc un programa plurilingüe en castellà, que això pot ser un intermedi 1, tinc un programa plurilingüe en valencià, que pot ser un avançat 1, doncs podria fer la mitjana aritmètica i me queda amb intermedis. Podria produir-se aquesta situació. És una situació molt simplista, per dir-ho d'alguna manera. El que hem de valorar què es perd i què es guanya. D'acord? El que cal visualitzar el que es perd i el que es guanya. En aquest cas, si el centre determina fer això, potser és l'única possibilitat que té, d'acord amb el context que és. Però el que realment està passant és que tots aquells alumnes que estaven fent PP s'afegeix una mica de valor al seu programa, que anirien en intermedis. Però el que estaria passant també és que tots aquells alumnes que estaven fent un PP doncs anirien cap a d'acord? I per tant, aquesta situació cal que se visualitzi, cal que siguin conscients. No se tracta de fer metges aritmètiques, se tracta de que tots estiguem guanyant. Podria produir-se una altra situació. Doncs, que tingui un PP i que tingui un PP,
fan ensenyament en valencià guanyarien, d'acord? Amb una introducció major d'una llengua estrangera, però els que estaven fent un programa d'ensenyament en castellà també guanyarien perquè passarien d'un intermedi 1 a un avançat 2. Per tant, el que cal, el que és desitjable, sempre que siga possible, és que quan més avançant millor, i aquí tot el nostre alumnat guanyarà en esta transició. Bé, pel tema de la qüestió de l'aprovació, també és una de les altres dificultats. El tema de l'aprovació. El Consell Escolar del centre és qui aprova el projecte lingüístic de centre i l'ha d'aprovar per majoria de 2/3. Tot seguit, la inspecció és la que valora el projecte lingüístic i fa l'informe corresponent i finalment la direcció general és qui aprova el projecte. Bé, aquí una pregunta freqüent en aquestes visites que hem anat fent a les diferents comarques és la següent, i em sembla que també l'has apuntat. Bé, i si resulta que per la jornada contínua ha tingut que votar el 55% a favor del cens per a poder aprovar la jornada contínua, que no era la jornada contínua, perquè es tractava d'una modificació de la jornada. El que passa que de totes les sol·licituds que ha rebut la conselleria, totes anaven en la direcció de la jornada contínua. Com és que aquí no es fa exactament? Bé, doncs jo crec que es tracta d'un tema d'àmbit d'actuació. El tema de la jornada continuada o la modificació de la jornada és un tema fonamental de les famílies, és un tema de les famílies, no és un tema del professor. I per tant, qui ha de prendre la decisió són les famílies. Són les famílies que han de prendre, perquè és un tema de conciliació de la vida familiar i laboral. I per tant, les famílies són qui han de prendre aquesta decisió. Però el tema del projecte lingüístic és un tema tècnic, és un tema pedagògic. Qui té aquesta responsabilitat d'elaborar-ho, qui té aquesta responsabilitat d'assegurar que els seus alumnes al final tinguin una competència equilibrada de les llengües oficials, que tinguin una competència plurilingüe òptima, és responsabilitat del claustre del professor. En tot cas, el que farem els pares i les mares, si això no està passant, és demanar rendiment de comptes. És a dir, hem de confiar, igual que confiem en els nostres metges. Nosaltres podríem decidir automedicar-nos, però no seria la millor solució. Confiem en els nostres metges, si no funciona, doncs també demanem rendiment de comptes. Per tant, són dos àmbits d'actuació totalment diferents. Un àmbit és el que correspon a les famílies i l'altre àmbit és el que correspondria als equips docents de garantir que realment els seus alumnes tinguin aquesta competència plurilingüe adequada. Bé, pel que fa al calendari d'elaboració i utilització del projecte lingüístic, fins al dia 15 de març els centres elaboren el seu projecte lingüístic i tindran l'acompanyament de l'assessoria. Fins al dia 28 de març, la inspecció educativa informarà dels projectes lingüístics de centres i abans del període d'admissió, el Servei d'Educació Plurilingüe revisarà tots i la Direcció General de Política Educativa els autoritzarà i si no, doncs reclamarà les modificacions que cal. Finalment, calendari d'aplicació. Pel que fa de forma general, s'aplicaria a l'educació infantil en el curs que ve, 2017 i 2018. En el 2018 i 2019 en primer i segon d'educació primària. En el 19-20 s'aplicaria en tercer i quart de primària. En el 2020-21 en cinquè i sisè i a partir del 2021-22 en primer en l'educació secundària a partir del 2021. Pel que fa a l'aplicació, doncs, això
la programació general anual, la comissió de coordinació pedagògica impulsarà totes les actuacions previstes a la PGA, perquè fa seguiment i avaluació almenys tots els anys els centres ho avaluaran i incluiran aquelles modificacions que calguen, però la Conselleria assegurarà que com a màxim als 4 anys hi hagi una avaluació externa. No volem que sigui una avaluació censal, no volem rànquings en absolut, però sí que volem diagnosticar quin és el diagnòstic del sistema educatiu valencià. Per això es farien avaluacions mostrals en què s'avaluarà tant la competència escrita com la competència oral i en les tres cicles. I finalment, una vegada feta l'avaluació, doncs s'introduirien les millores que calguen. Anualment, els centres educatius, d'acord amb la seva avaluació, introduirien les millores i cada 4 anys, després es farien les modificacions necessàries en el seu projecte educatiu de centre. També podria passar que un centre determinarà situar-se en un nivell determinat aquest any, per exemple, el nivell intermedi 2, i l'any que ve ja demanarà la modificació del nivell. Totes les transicions són complicades, hi ha un centre tindria complicat ara situar-se directament en un avançat 1, però potser l'any que ve se situa en un intermedi 2 i el següent demanaria la modificació del seu projecte lingüístic. Això també seria possible. Bé, una frase ja per acabar, d'un acadèmic francès que deia que no és el vaixell el que ens dona ganes de viatjar, sinó són les ganes de viatjar que han inventat el vaixell. Doncs en aquest cas podria passar el mateix. Són realment les ganes de fer realitat que els nostres fills i filles tinguin una competència plurilingüe òptima les que ens convidaran cap a aquest programa que necessitem. Doncs moltes gràcies i si vos sembla bé ara passem un torn. Jo volia que no fos només un torn de preguntes, sinó un torn de reflexions que puguem compartir entre tots i totes. No sé si comença per tirar al principi, però el tema del recursos serà que és un tema que preocupa moltíssim, d'acord? Nosaltres ens podríem trobar ahí en diverses situacions, les situacions no són úniques. Ens podríem trobar en un centre que diu ara jo tinc recursos suficients per estar en un avançat 2, per exemple, i per tant anem cap a l'avançat 2, però després per una situació determinada, arriba a setembre per un concurs desgraciat, o perquè està malalt el mestre, o perquè siga, no es trobem aquest moment. Bé, doncs aquesta serà una actuació preferent de la Conselleria. Això com una qüestió més immediata, però a la llarga sí que volem donar estabilitat. El que volem és determinar quin és el tipus de professorat que necessita cada centre educatiu d'acord amb el nivell que escollim, fer-li aquesta fotografia i garantir que sempre, a través de concurs de trasllat, a través de les substitucions necessàries, sempre tinga aquest professorat. I això significa una modificació del decret de plantilles. Això pot tardar un any, però de forma immediata el que sí se garantirà és que a través de habilitacions es pugui desenvolupar els programes que els nivells que hagin escollit els centres educatius. En definitiva, de forma prioritària, els que ho necessiten, però sí que és veritat que com el que desitgem és que al final tots hagin fet el recorregut tots hagin arribat a l'avançat 1, per tant haurem de preveure amb el temps que tots els centres, casualment tots els centres, tinguin aquests recursos necessaris. I aquí, en aquesta direcció, estem treballant. També estem treballant en la direcció de la formació del professorat. La voluntat d'aquesta conselleria és que tots estiguin a l'avançat 2. Però si ara tots diguem endavant a l'avançat 2, seria totalment impossible. Totalment impossible perquè jo ho he dit abans, només el 3% del professorat té capacitació per vehicular en anglès. I per tant aquí tenim una dificultat que caldrà. La setmana passada hem tancat la planificació d'un pla de xoc de la formació del professorat. És a dir, no volem esperar que els nostres alumnes arriben a l'institut per
per pensar com es desenvoluparan els programes dels instituts, sinó que volem ja començar a treballar aquest aspecte a partir d'ara. Perquè fa, ja que hem introduït el tema institut, hi havia una preocupació perquè fa la transició. També ho he comentat abans, hi ha la possibilitat de que un institut, molts centres de primària, alguns centres de primària estan adscrits a un institut i que aquests centres de primària estiguen situats en nivells diferents. Per tant, el que hauria d'acollir aquests instituts són alumnes amb competències lingüístiques molt diverses. Jo ho he dit, aquesta situació s'està produint en l'actualitat, no és una situació nova, en l'actualitat està passant exactament això. L'únic que hem de ser conscients que això està passant i que alguns instituts, la situació en què es trobaran, el seu alumnat, es trobarà en situació molt més diversa i per tant s'haurà de respondre a aquesta situació a través de més recursos per als instituts que més ho necessiten. Aquesta també seria una previsió que hauríem de fer per a garantir que aquesta transició es pugui fer sense cap tipus de renúncia, sense que els alumnes que hagin estat en un nivell avançat tinguin que retrocedir quan arriben als seus instituts. Perquè fa la transició també, hi ha una altra pregunta, em deia, estic en un centre de doble programa, d'acord? Un seria el programa de coneixement en castellà que se correspon probablement a un intermedi 1 i un altre seria un programa plurilingüe d'ensenyament en valencià que se correspon a un avançat. Podria el Consell Escolar determinar que aquest centre estiguera en el nivell més baix, és a dir, en l'intermedi 1? Podria? No, sí, podria. És desitjable? En absolut. D'acord? És el que volia expressar anteriorment. Cal visualitzar el que es guanya i el que es perd. Si es manté en l'intermedi 1, els que feien un PP es mantindran exactament igual. No se suposa cap canvi. Però el retrocés que faran els alumnes que estaven en un programa de d'ensenyament valencià és enorme. Per tant, es pot fer? Sí que es pot fer. És una decisió de la comunitat educativa. És desitjable? En absolut. Hem de saber que no és desitjable, especialment per aquell alumnat que està cursant un programa d'ensenyament valencià. Hem d'intentar arribar a aquest consens perquè en aquesta transició ningú perda. No és fàcil, és complicat. Ho sabem que és complicat. Però sí que hem de saber on ens situem cadascun dels centres educatius. Flexibilització de cara a avançar o retardar el procés. El decret o preveu aquest avançament un centre educatiu podria determinar aquesta situació d'aplicar ja el nou decret de plurilingüisme fins a 6è de primària, en tota l'etapa. Doncs podria fer. O determinar que ho pugui avançar només fins a 1è de primària, també ho podria fer. D'acord? És a dir, que dona aquesta possibilitat. També és veritat que molts centres, especialment de les comarques del sud, ens han plantejat la següent situació. Nosaltres tenim 2 programes, especialment aquells centres que tenen 2 programes, podríem anar a l'avançat 1 o a l'avançat 2, però sempre i quan poguem retardar la implantació del programa. És a dir, que l'any que ve poguem implantar-ho en infantil de 3 anys, el següent infantil de 4 anys i el següent infantil de 5 anys. I així successivament. D'acord? Doncs sí, és possible. És a dir, a més, respecte al que té aquest centre aporta valor, i per tant, com aporta valor, doncs naturalment que sí, endavant. I naturalment, quan arriba a l'institut, aquest centre hauria d'estar garantit que podrà tindre aquesta transició fàcil i anar cap a l'avançat. Tema? Estem parlant d'un col·le de València amb una sola línia. D'una sola línia des de ser un centre que sola d'una línia i que decideix retardar la implantació del programa, correcte? I anar a l'avançat, per exemple. Seria aquesta situació. Doncs bé, va l'avançat 1, el següent avançat 2. Mentrestant, què fan la resta? Com
continuem l'aplicació del decret de 2012. En la primària, probablement. Sí, naturalment, si retardar la implantació del programa significa que la resta de l'alumnat continua amb el programa que tenen aprovat, el seu projecte lingüístic anterior, que té aprovat el centre. D'acord? El que tingui aprovat, sigui un PP o un PP i el projecte lingüístic anterior. Mentre no s'implante la totalitat. També és veritat que en molts centres aquesta estratègia s'utilitza una miqueta per a tranquil·litzar, perquè en les èpoques de transició sempre queden molts dubtes, però podria passar, ara retarda la implantació del programa, però en un any o en dos dic, bueno, bé, i veiem que no passa absolutament res, i per tant no passa absolutament res, doncs torna a modificar el calendari d'implantació. Això ho podria fer. Jo, per exemple, fa 2 anys estava en un centre educatiu, d'acord? I si faig una miqueta de memòria, fa 20 o 25 anys, quan vam implantar el programa d'immersió lingüística en el nostre centre, en les famílies va crear moltíssims, però molts dubtes, d'acord? I molta preocupació. Doncs actualment, estic parlant d'un centre que el 97% no és valencià parlant, de les famílies, el 97%, doncs no hi ha cap dubte, les famílies matriculen els seus fills directament en el programa d'ensenyament valencià, cap problema, perquè no els genera ni preocupació ni absolutament cap dubte. Ara estem en una època de transició i és normal que les famílies tinguin aquests dubtes. Però a mesura que això vagi implantant-se, això d'alguna manera tranquil·litzarà. Els xiquets i xiquetes continuaran parlant el castellà, naturalment que continuen parlant castellà. Però si a més de parlar castellà parlen valencià i parlen anglès, doncs molt millor. Molt bé. El que no podia passar, el que no volem que passi, és el que està passant en l'actualitat. En l'actualitat tenim un sistema educatiu, que es diu Sistema Educatiu Valencià, que genera alumnes plurilingües i genera alumnes monolingües. I això és una greu discriminació. I en aquesta situació és la que volíem acabar. Volem assegurar, volem garantir que tota l'alumnat valencià sigui realment. Aquesta és la garantia que volem fer. Pel que fa al tema de la certificació, és un tema, de la mateixa manera que ara tenim un decret, i hem fet una resolució, no hem fet una ordre de desplegament, però properament té que ser una ordre de desplegament d'aquest decret en educació primària, també eixirà una ordre de desplegament en educació secundària i també tindrem una ordre que clarifique tot el tema de la certificació dels alumnes. 2 línies. Jo no deia que es podia escollir entre la mitja aritmètica, deia que la mitja aritmètica a vegades no és desitjable, perquè el que se visualitzava aquí que sempre hi havia uns quants alumnes que perdien en aquesta mitja aritmètica. Per tant, el que és desitjable, el que volia expressar és que el que és desitjable és que tots els alumnes de tot el centre guanyaren. És a dir, escollir un nivell per a que tots guanyen. Això és el que és desitjable. Però potser en algun centre, actualment, això no és possible. Cada centre sap en quin context està movent. Si no és possible, doncs caldrà fer el que realment és possible. D'acord? Si haguera posat el decret que hi haguera despeses, no hi hauria decret. Hisenda hi haguera d'intentar, no. D'acord? Però, la realitat és una, és a dir, hi ha una aposta ferma per a facilitar recursos. I la prova, l'evidència, és que durant aquests anys havíem perdut més de 6.000 llocs de treball. I en un any, en aquest curs, s'han guanyat 3.000. Per tant, hi ha una aposta ferma per a recuperar llocs de treball per a garantir aquesta qualitat en el sistema educatiu. Què fa la participació? Sí, intervenció. Perquè fa la participació, que té que veure amb el temps. Molts assessors actualment estan informant a les AMPEs sobre el projecte lingüístic de centres, però que ara naturalment parlant de 20 assessors per tot el territori valencià. I per tant, amb un criteri de priorització. I el criteri de priorització són aquells centres que estan ofertant actualment els programes
que són els que més dificultat tenen per a dissenyar els seus projectes lingüístics. I estan recorrent tot el país per assegurar aquest assessorament. Efectivament. No és que se pot demanar, és que en moltes àmbits ja ho estan demanant. Ho estan demanant els claustres, els assessors i assessores que estan assistint als claustres, ho estan demanant els àmbits, ho estan demanant els consells escolars. Per tant, actualment, tots els centres sabem qui és el seu assessor de referència, perquè ja han visitat absolutament a tots els centres educatius. Per tant, la manera de connectar amb ells és o mirar directament el servei d'educació plurilingüe o directament en el centre educatiu preguntar per l'assessor o l'assessora de referència. Però volia insistir en el tema de la participació. Nosaltres volem assegurar la participació de les famílies, volem assegurar. I a més, no és qüestió de tindre fe, sinó que ens hem de guanyar la vostra confiança. I ens hem de guanyar la vostra confiança amb fets. De fet, aquest projecte lingüístic, qui l'haguera apuntat? D'acord amb matricular. Qui l'haguera apuntat? Únic els directors i les escoles. Això és el que dic. Però aquesta conselleria no ha tret cap normativa que es pugui aprovar amb aquests municipis. Totes les normatives que hem tret és donar un paper decisori als consells escolars de centre. Perquè creiem en la participació de tota la comunitat educativa. En els consells escolars estan representant absolutament tots. I volem que participen i que siguin ells i elles que prenguin aquesta decisió. Penseu que la LOCSE el que fomenta és que aquestes decisions les prega únicament el director o la directora. Per això deia, no és qüestió de tindre fe, sinó ens volem guanyar la vostra confiança i la volem guanyar amb fets. 3.800 mestres més actualment, respecte al que és passat, i a més, aquesta insistència que siguin els consells escolars els que es pronuncien i que això no estigui aprovat únicament per decisió del director o de la directora del centre educatiu. Nosaltres tenim el convenciment que totes les famílies, totes, volen el millor dels seus fills. Per tant, anem a parlar del que és millor dels seus fills i de les seves filles. I la qüestió és, pensem que és millor per als nostres fills i filles que sàpiguen que tinguin un domini equilibrat de valencià i del castellà i que puguen interactuar en altres llengües estrangeres. Crec que és el primer que ens haurem de plantejar. Si en aquest objectiu ens posem d'acord, i em sembla que la majoria dels pares i mares estan d'acord amb aquest objectiu, la resta és molt més fàcil. És a dir, no estarem parlant de si hem d'estar en un PP o en un PP, estarem parlant de quin programa d'educació plurilingüe és l'òptic per aconseguir això. Segona qüestió important. Tenim un avantatge importantíssim sobre altres comunitats i inclús sobre altres països, que tenim dues llengües. Algunes comunitats tenen un especialista i alguns països se la inventarien pels avantatges que té tenir dues llengües. Perquè al moment que dominem aquestes dues llengües és molt més fàcil dominar una tercera llengua. Quan en sapiguem tres és molt més fàcil saber una quarta. I per tant, si focalitzem en parlar de pedagogia, en comptes de parlar en alguns debats, a mi m'ha cridat l'atenció que sembla que se reivindica el dret a ser monolingüe. Com pot ser un dret a ser monolingüe? És a dir, nosaltres no volem valencià, volem ser monolingüe, perquè la realitat és que tota la vida que sap valencià també sap castellà. Aquesta és la realitat. I per tant hauríem de focalitzar més en això, més en les competències que estan adquirint els alumnes, focalitzar en quin programa d'educació plurilingüe i evitar el que anem arrossegant del passat, de tindre dos programes i parlar molt poc del que són les competències. Bé, procediments de participació són els que són veritat, els nostres representants de les famílies s'han d'escollir cada 2 anys, no cada 4 anys, sinó cada 2 anys. I hem fet el que s'ha fet en la conselleria és que coincidisca sempre en els anys impars. Per tant, estem en el 2017. Actualment,
el nivell de participació de les famílies en les votacions al Consell Escolar està situat entre un 9 i un 11%. Per tant, aquí cal una aposta decidida de la participació. Significa que anem a votar amb els representants del Consell Escolar. I enguany toca, per tant, us anime a que participeu. I abans que l'equilibri hi ha, algú deia, no sé si no m'importa, però dir, abans que l'equilibri, perquè hi ha València, Castellà i Aragó, abans hi havia un gran desequilibri. Abans el que havia són alumnes, un sistema educatiu que generava alumnes monolingües i un sistema educatiu que generava alumnes pluralingües. I per tant això és un gran desequilibri. L'elecció del programa no asegurava este equilibri competencial, no l'assegurava. Per tant, pensem que en este nou decret de los major desequilibri, però focalitzant en les necessitats dels xiquets i xiquetes. Hi ha una pregunta que deia si tenim dos programes, podem implantar el nou decret a ritmes diferents? Doncs no és possible, perquè un dels fets que ens ha motivat a que només hi hagi un nivell per cada centre és per evitar les aspectes que se van produir. Perquè es reproduïa moltes vegades en centres educatius que tenien dos programes, és que tota la immigració se concentrava en el programa. I això ho volíem evitar. I si això es permetria, l'observació que ha fet un pare que sembla que ha sigut, si això es permetria, d'alguna manera estaríem encara continuant amb aquesta línia. I volíem treure, perquè nosaltres no volem deslligar l'educació plurilingüe de l'educació inclusiva. Una educació per a tots i per a totes. S'ha parlat de la formació. El decret no parla de la formació lingüística únicament en anglès. Parla de la formació lingüística i parla de la formació metodològica. I per tant, estem parlant de les tres llengües i estem parlant del tractament integral de llengua i de contingut. Per tant, que va molt més enllà. També s'ha comentat allò de que els pares no poden ajudar. Bé, això és un concepte una miqueta equivocat. És a dir, el pare i la mare que ajuden és el pare que seu al costat del seu fill i de la seva filla, que escolta com està llegint. Això són tasques que han de fer els pares i les mares. Els pares i les mares no han de fer de mestres. És a dir, tenim experiències en què pares amb un nivell cultural que no tenen pràcticament estudis i que presten moltíssima atenció als seus fills, que és l'atenció que han de prestar. Però també es donen situacions de pares amb estudis universitaris que no li dediquen temps als seus fills. I això és el que no han de fer. És a dir, no sempre podem ajudar els nostres fills. Si el nostre fill o filla voldria estudiar violí, doncs probablement nosaltres no som competents en tocar aquest instrument, però no per això hem d'impedir que els nostres fills o filles poden estudiar. Els pares i mares no tenen per què substituir la tasca dels docents. Jo crec que he contestat a les preguntes. De totes maneres, si algú penseu que és alguna cosa, és desitjable naturalment que siga el Consell Escolar que se pronunciï, d'una manera qualitativa dels textos. Podria passar que en algun concepte fora totalment impossible. Doncs naturalment, el que no queda és de centre és sense projecte lingüístic. Per tant, la conselleria prendrà la decisió. Jo em focalitzaré com a conseller, focalitzaré en allò que és millor per xiquets i xiquetes, naturalment. Igual que ho farà el claustre. El claustre el que haurà de fer és presentar al seu consell escolar el projecte lingüístic que millor s'adapti a les necessitats dels xiquets i xiquetes del seu centre. El mateix criteri seguirem la conselleria d'Educació. Bé, volem agrair-vos la participació, les vostres observacions, els vostres dubtes, agrair a Jaume la seva exposició, que jo penso que ha sigut molt clarificadora i ens ha aportat molta informació que dins de la complexitat del decret moltes vegades se'ns perd. I jo us convido a continuar en aquesta línia de debat, de posar en comú i de millora
mecanismes que tenim, perquè sí que és veritat que nosaltres reclamem participació, informació i que se'ns tinga en compte, però nosaltres també tenim la responsabilitat com a pares i com a mares d'informar-nos, de participar i de demanar i exigir tot allò que necessitem els nostres